Va ser l'any del foc. L'any de la destrucció. L'any que vam recuperar el que era nostre. Va ser l'any del renaixement. L'any d'una gran tristesa. L'any del dolor. I l'any de l'alegria. Era una nova era. Va ser la fi de la història. Va ser l'any que va canviar tot. És l'any 2261. I el lloc és la Babylon 5.